La Cíntia arriba de Colòmbia amb dos fills. Busca feina, però no se'n surt. Des dels serveis socials, la derivem al programa Làbora, on l'orienten, la inscriuen en una borsa de treball i és una manera de conèixer-nos a nosaltres mateixos i li ofereixen formació. En unes jornades de networking organitzades pel programa Làbora, contacta amb diferents empreses. Avui, la Cíntia té feina.